Dijous, el risc de rebrot de Covid-19 continua en xifres preocupants a Catalunya i frega pràcticament els 200 punts, considerat un nivell molt alt. La regió sanitària de Lleida és la que té pitjors registres. Després dels dos pics de juliol, la tendència a la baixa l'última quinzena d'agost ha fet un tomb i s'ha incrementat en més de mig centenar de punts. Fins a la data, el risc de rebrot se situa en 300,8 i la velocitat de propagació es manté per sobre de l'1. Una tendència a l'alça que també es dona en altres comarques de la demarcació, tal com constata l'increment de contagis a la regió sanitària de l'Alt Pirineu i Aran, on des de principis d'agost l'increment dels contagis ha estat constant. Tornant a Lleida, aquesta setmana començaran les obres per construir l'Hospital Express al costat de l'Arnau de Vilanova. Es tracta d'un edifici modular annex anomenat iCovid Compact que disposarà d'un centenar de llits i que servirà per atendre malalts de coronavirus. L'equipament, que ocuparà 4.000 metres quadrats, tindrà planta baixa i 3 pisos i serà construït en temps rècord, unes 18 setmanes. L'obra té un cost de 12,5 milions d'euros i estarà connectada amb l'Hospital Arnau de Vilanova a través d'una passarel·la. Un cop passi l'època Covid, aquest edifici es podrà redefinir i utilitzar com a laboratori, hospital de dia o bé com a centre de recerca. El de Lleida és un dels 5 hospitals que el CatSalut comença a construir aquesta setmana a diferents centres hospitalaris de Catalunya. I seguim parlant d'equipaments sanitaris perquè el SEM ha desmuntat aquest dilluns la carpa que hi havia instal·lada a l'exterior de l'Hospital Arnau de Vilanova des de principis de juliol i que ha fet la funció de sala d'espera d'urgències durant la pandèmia. Ara, 4 mòduls prefabricats substituiran la carpa, els quals s'utilitzaran igualment com a ampliació de la sala d'espera d'urgències i de zona d'atenció administrativa del gestor Covid. Aquest dilluns també ha tancat el pavelló de Torres de Segre, que ha acollit temporers de la campanya de la fruita que havien donat positiu en Covid-19 i necessitaven fer l'aïllament. Els primers temporers amb Covid i simptomatologia lleu van arribar a fer la quarantena al pavelló municipal de Torres de Segre el 18 de juliol. Des de llavors hi han passat entre una quarantena i mig centenar de persones, de les quals només una va haver de ser traslladada a l'Hospital Arnau de Vilanova de Lleida perquè tenia símptomes compatibles amb el virus. Això és tot, moltes gràcies per la vostra atenció. Més notícies i més veus a les xarxes socials de La Veu de Lleida. Fins aviat!